si partim d'una situació desfavorable respecte a altres comunitats autònomes, evidentment no podem fer front a la crisi en les mateixes condicions que altres comunitats autònomes i també, evidentment, tot aquell conjunt d'incentius fiscals que permetin aquesta diversificació d'aquest sector productiu, no? I creiem que això és important i, per tant, presentem aquesta PNL, no? És a dir, perquè el tema de règim fiscal especial, és a dir, ara més que mai, se fa indispensable, se fa urgent.